La primera nevada de la temporada d'hivern enguany deixa pobles blancs de neu i temperatures per davall de zero. L'Agència Estatal de Meteorologia assegura que la cota de neu es troba a partir de 600 metres i en Bocairent, situada a 680, l'estampa és preciosa. Ens trobem a Bocairent, és la 1:15 del migdia i estem a 1 grau. Aquesta nit han arribat a temperatures molt baixes, fins a 3 graus baix de zero, i la neu, com poden veure, és la primera d'aquest hivern. Els veïns estan acostumats a passar l'hivern sencer amb temperatures pròximes al zero, però la neu sempre és rebuda amb alegria, i més si cap si tenim en compte que l'any passat no va arribar a Bocairent. L'any passat no va nevar, però normalment així fa fred. Sol haver gelor i així és normal. La gent no s'ho creu perquè estàs en València i suposa que són toplayes, però no, així també mos neva. En quasi tots els puestos n'hi ha calefacció o estufes o això, i bé, s'aguanta bé, sí. Per a demà està previst que pugen sensiblement les temperatures i les mínimes en localitats com Ontinyent o Xàtiva no baixaran dels 4 graus. Les màximes, en canvi, tampoc pujaran molt respecte a les d'avui i es mantindran entre els 11 i els 12 graus. Demà persistiran els núvols i els ruixats fluixos i la cota de neu pujarà als 700 metres, però el divendres ja tornarem a veure el sol encara que les temperatures no pujaran fins el dissabte o el diumenge.